Singularity és probablement l'obra que prefereixo entre totes les meves, sobretot perquè posa sobre la taula un element, jo crec, o un tema essencial en la creació de l'imatge en moviment contemporània, no? La manera en què podem encara conservar la fe a les imatges, és a dir, donar-los raó de ser, i jo crec que això, pues, es pot fer sobretot en el moment en què la innocència, no, s'imposa sobre aquestes imatges, la innocència en la fabricació de les imatges, és a dir, quan l'element humà, no, pot arribar a penetrar i pot arribar encara a estar present en aquestes imatges. Això evidentment es deu a una manera particular de treballar que jo tinc, molt performàtica, molt feréstega, molt salvatge, molt inconscient i descontrolada, i que permeabilitza molt bé aquest contingut innocent i que crearà, doncs, això, una fe absoluta en el que estem veient, però al mateix temps amb la consciència de que la càmera, de que l'ull de la càmera capta unes coses que l'ull humà no pot veure. I aquestes coses que capta la càmera, que va creant amb aquestes coses una ficció paral·lela, al mateix temps va creant una ficció paral·lela molt més incisiva, molt més dubtosa, molt més maligna, no? Per la persistència, per la capacitat de no perdre mai la concentració, això acaba creant un tot d'una complexitat difícil de trobar avui en dia en l'art contemporani o fins i tot en les imatges de cinema. Quasi bé diria que és impossible fer aquesta unió, i en aquesta pel·lícula hi és tan visible això, sobretot pel tema, no? El tema, pensem que comença, és totalment inverossímil, totalment inversemblant, és quasi al límit de l'absurd, no? Una competència comença l'obra amb aquesta multiplicitat de pantalles i de relacions humanes, de relacions personals, doncs amb la competència de dues empreses de mines, a mitjans de segle a Irlanda, i es va enriquint, doncs, amb molts temes derivats de lo que és això, no? Les relacions humanes en el món del treball, evidentment, d'ordre capitalista, l'explotació de persones, l'explotació del cos de les persones de diferents formes. Aquests treballadors de la mina, una de les mines decideix en un moment donat crear un negoci paral·lel on aquests cossos podran d'alguna manera relaxar-se, no? Diguéssim, relacionar-se d'una manera totalment diferent, i creen una casa de prostitució al costat, que ha de servir, ja dic, de relaxament d'aquests cossos dels treballadors, i a partir d'aquí encara més tot es va complicant. Descobrim que tots els personatges de l'obra són homosexuals, tant els masculins com els femenins, el que encara dona, pues, una inversemblança superior a tot plegat. I, bueno, mica en mica es va enriquint, ja dic, amb altres temes molt derivats de lo que són les empreses, fins i tot la conquesta de l'espai exterior, l'ambició, no, econòmica, que està a l'origen de tota ambició de conquesta, l'art, no, el paper de l'artista en tot aquest món, bueno, molts de temes, d'una manera completament arbitrària, d'una manera completament no, imprevisible, però que, no obstant això, creen un grau de credibilitat en els ulls de l'espectador que no sé, jo crec que no s'ha vist mai, no? Combinar lo visionari amb lo extremadament realista és bastant difícil avui en dia, i creure en una imatge al mateix temps que en dubtes d'elles, o que en fa veure coses que amb la simple fe no podries veure, sinó que necessites el punt de vista crític de l'ull de la càmera per fer-te veure aquestes coses, i que això, sense solució de continuïtat, doncs es vagi barrejant en el teu cervell en tant que espectador, al mig, al cor d'aquesta ficció, perquè estàs en una instal·lació amb quatre pantalles, una petita introducció i quatre pantalles més, doncs, i que això es vagi desenvolupant quasi bé físicament, amb un impacte físic, però al mateix temps amb un impacte intel·lectual molt fort, no? Per intentar treure l'entrellat del tipus d'imatges i del tipus de ficció i del tipus de realitat humana que estàs veient. Això jo crec que és un tema que no s'ha vist en l'art contemporani, o que en aquesta manera en què està treballat aquí hi ha molt poca gent en que hi estigui treballant, per diversos motius, i que és una oportunitat única, indiscutiblement, a part de que crec que pot obrir moltes portes a el que seran la manera de fer, de crear imatges en el futur, ja siguin imatges a través d'instal·lacions o imatges de ficció, imatges avui en dia que poden ser de qualsevol ordre, no? I que poden estar a internet o poden estar en qualsevol lloc, no? Tota aquesta problemàtica hi és, i alhora amb molta gràcia, molta lleugeresa
i un punt tràgic, inevitable, hi ha una pèrdua, no? D'alguna manera, aquest ull crític de la càmera ens remarca que hi ha algun tipus de pèrdua en el que són l'harmonia de la comunicació entre els cossos i la manipulació d'aquests cossos, però, bueno, diguem que la gràcia encara és allà i encara hi són.